L'èxit segurament dels objectius del mil·lenni va ser que hi fossin, que hi fossin uns objectius que realment fins a la data els països no s'havien marcat aquesta obligació i aquest deure d'anar acabant amb la pobresa i amb les desigualtats, i per tant que es marquessin aquests objectius té aquesta importància cabdal, de reconèixer la mancança i la falta de respecte i de garantia i de protecció dels drets humans. Al final estem parlant de drets humans quan parlem del dret a l'alimentació i quan parlem del dret a l'educació i el dret a la vida en si, doncs parlem d'això, de la defensa dels drets humans. Per tant, des d'aquest punt de vista és positiu perquè es va aconseguir això, que es posessin dins de l'agenda internacional els objectius del mil·lenni. El tema és que alguns sí que s'han complert, en alguns casos s'han complert i s'han reduït, tampoc no eren tan ambiciosos, eren ambiciosos segurament, però la societat civil sí que els van criticar per no ser tot lo ambiciosos que haguessin pogut ser. De totes maneres, passat aquests 15 anys veiem que malgrat no ser tan ambiciosos com potser la societat civil hauria volgut, tampoc no s'han aconseguit. La valoració al final és dolenta, evidentment, perquè els països no són capaços realment de posar les bases, de posar els diners, de posar l'ajuda, de canviar aquesta manca de democràcia i de valors i de principis arreu del món en què siguem capaços d'acabar amb aquestes desigualtats tan absolutes i amb aquesta pobresa que és insuportable. Està previst, encara és al llarg del 2015 que s'acabaran tancant, malgrat ja estiguin molt parlats, que seran 17, en principi 17 objectius. Jo crec que hi ha algunes novetats importants, són més exigents. Està el tema també de la sostenibilitat amb les seves 3 esferes, l'econòmica, la social i la mediambiental. Per tant, jo crec que sí que són més complerts aquests nous objectius i que poden posar un punt més d'exigència, i per tant tot això que sigui voler arribar més lluny i voler realment atacar les causes estructurals que estan provocant aquestes desigualtats i aquesta pobresa és positiu. Jo crec que és un pas endavant aquests nous objectius i també demostra la voluntat al final dels països de voler, com a mínim, de tornar a plantejar-se quines serien les nostres obligacions. Catalunya aquí al mig, com a país responsable, el que no podem fer és tancar els ulls del que passa fora de les nostres ciutats o dels nostres pobles. Per tant, el que fa Catalunya és ser un país responsable i ha de ser encara més responsable i ha d'augmentar els pressupostos de cooperació i demostrar també quina classe de país som. Al final sempre diem que la qualitat democràtica d'un país també es medeix amb com és de solidari i com està compromès amb el que passa en el món. Per tant, Catalunya té molt a dir i molt a fer i també ens pertoca a nosaltres formar part d'aquest canvi que volem, com a éssers humans, contribuir en la millora de la vida de tots els ciutadans que formen aquest món. Per tant, Catalunya té molt a dir com qualsevol altre país, només faltaria. Vam destinar uns diners, 60.000, si no recordo molt malament, per Gaza i també vam destinar 50.000 pel Kurdistan. Ens ha permès, evidentment no són imports molt elevats, però sí que és tornar a posar-nos-hi, és tornar a estar presents quan hi ha aquestes emergències i no deixar-les passar de llarg, sinó que el govern ha contribuït també i al final ha pogut fer aquesta aportació amb acció humanitària. Finalment, sí que hem pogut i estem fent ara una línia per l'Ebola i per conflictes de llarga durada, que potser els conflictes de llarga durada no són tan mediàtics i no hi són en temes més d'acció humanitària, però hem cregut que són realment països on són tan llargs aquests conflictes que fa que moltes vegades les convocatòries passin com al final més desapercebuts. Per tant, aquesta línia que seria de 400.000 euros, hi haurà 75.000 per l'Ebola i 325 per 3 països en concrets, que és República Centroafricana, la República Democràtica del Congo i Sudan del Sud.